Benvinguts a la Píndola Vermella, un podcast sobre tecnologia i ciberseguretat que tothom pugui entendre. Si ets client d'Endesa d'Energia 21, pot ser que en els propers dies rebigues trucades o SMS molt convincents. I quan dic convincents, vull dir d'estos que te fan pensar, ostres, això realment sona de veritat. Però aquí està la trampa. En una filtració de dades, el problema no és només el que s'ha filtrat. El problema és el que pot vindre després. Suplantacions, estafes, pressa i confusió. Avui te porto una píndola ràpida i, sobretot, útil per a intentar recuperar una miqueta de control. Què ha passat? Pel que s'ha comunicat, hi ha hagut un incident de seguretat en accés no autoritzat a la plataforma comercial d'Endesa. Això vol dir que algú ha aconseguit entrar on no tocava i potencialment accedir a informació de clients. I normalment en aquests casos, quines són les dades que poden estar afectades? En aquest tipus de casos acostumen a ser dades com, per exemple, el nom i els cognoms, les dades de contacte, el DNI, la informació del contracte i en alguns casos també es parla de dades bancàries, com per exemple l'IBAN. I aquí vull remarcar una cosa. Encara que no t'hagin hackejat el compte directament, les dades filtrades ja poden ser suficients per a fer-te la vida bastant complicada. I tot això per què importa? Doncs perquè en les dades personals un estafador pot fer una cosa molt poderosa, que és semblar legítim. Exemples típics del que pot passar després d'una filtració són trucades fent-se passar per l'empresa. Som d'Endesa i hem detectat un problema al teu contracte. Enviament de SMS amb un enllaç. Has de confirmar la teva informació ara mateix, sempre amb molta pressa. Correus en urgència. Últim avís, si no actualitzes les dades, tallarem el teu subministrament. I fins i tot intents d'aprofitar l'IBAN per a fer-te càrrecs o canvis de cobrament. La clau és esta. Quan te parlen en dades teues, el cervell baixa la guàrdia. I això és exactament el que busquen. I ara vull parlar d'una cosa que estic veient molt darrerament, i és normal, que és la indignació. Perquè quan passa una filtració, a més te toca a tu fer de departament de seguretat de la teva vida. Revisar moviments, estar alerta de trucades, canviar claus, i penses, ostres, però si jo no he fet res, no? I tens raó, no ho has de normalitzar de tal manera que és com si fos acceptar-ho i callar. És legítim emprenyar-se. Les empreses tenen la responsabilitat d'invertir en seguretat, de ser transparents, d'ajudar i de posar mesures per a que això no passi. Però aquí ve la part incòmoda. Mentre discutim qui ha fallat, que s'ha de discutir, els estafadors no esperen. I aquesta és la realitat del món digital. Quan una dada surt, pot generar conseqüències que van molt més enllà de la companyia. Per tant, des del meu punt de vista, hi ha dues formes de poder afrontar aquesta situació. La primera és queixar-nos amargament, sentir-nos impotents i no fer res. Bueno, és una opció. La segona és queixar-nos perquè toca, però també autoprotegir-nos. I no perquè sigui just, sinó perquè és efectiu. És com posar-se el cinturó de seguretat. No és una renúncia a exigir carreteres segures, és una manera de seguir viu mentre els responsables fan la seva faena, o fins que els obliguem a fer-la millor. Recordeu, reclamar és legítim, protegir-se és urgent. Per tant, ara què toca fer? Vinga, aterrarem això en uns passos molt concrets. No cal tot fer-ho en 5 minuts, però sí tenir un pla per lo menos, no? A veure, número 1. Desconfia del contacte proactiu. Si et truquen, t'escriuen o t'envien un correu perquè sí, sobretot en urgència, ha aturat. Respira. La pressa és una bandera vermella. Mai donis dades ni confirmes res, ni DNI, ni IBAN, ni codis SMS, ni només una verificació ràpida. Si algú t'està apretant per dades, mala senyal. Número 3. Penja i truca tu. Utilitza els canals oficials. Esta és la tècnica més potent. Si tens dubte, penja i contacta tu pels canals oficials. 4. Revisa els comptes i els rebuts durant setmanes, possiblement mesos. Mira moviments bancaris, rebuts, càrrecs que et resultin estranys. Si veus alguna cosa rara, actua en seguida amb el banc. Número 5. Canvia de contrasenyes si les reutilitzes. Espero que no.
I activa el doble factor. Suposo que ja ho has degut fer. Si reutilitzes contrasenyes, canvia-les. Això és molt important, sobretot les del correu i àrees de client, i activa el doble factor d'autenticació quan pugues. 6. Alertes de joc online, suplantació d'identitat. Hi ha serveis d'alertes per avisar-te si algú intenta registrar-se o operar fent-se passar per tu en plataformes de joc online. Això és molt important que ho tinguis en tu compte. Número 7. El CIRBE. El CIRBE te diu si tens crèdits al teu nom. CIRBE és C de casa, I d'Itàlia, R de Ramon, B de Barcelona, E d'Europa. Si vols anar un pas més enllà, doncs consulta la CIRBE. Això te servirà per a detectar si algú està intentant demanar crèdits al teu nom. És una situació que no volem que passi. I finalment, número 8. Si hi ha frau, denúncia. Si detectes contractacions o intents seriosos de suplantació, denúncia. Perquè és que és la teva protecció legal i també ajuda a quantificar el problema i saber quina és la quantitat del problema després ens ajuda també a poder treballar sobre el problema. Canals de contacte. Importantíssim. No truques mai a un número que t'arriba per SMS o per correu. Ve sempre a canals oficials, la web oficial, per la factura, el que sigui oficial. Si necessites contactar, el número d'Endesa és 800 760 366. 800 760 366. I el número d'Energia 21 és el 800 760 250. 800 760 250. Si reps un missatge molt oficial en un enllaç, respira. No cliques i verifica. El món digital, avui, és això. Una filtració no només exposa les dades, també exposa la teva atenció. I els estafadors competeixen per guanyar-la en urgència i por. Però hi ha una bona notícia. En 4 hàbits, sospitar, verificar, no compartir dades i vigilar els comptes pot reduir el risc. I recorda, si alguna cosa te pressiona en urgència, normalment sempre serà un intent de manipular-te. Això ha estat la píndola vermella d'avui. Cuida't i cuida la teva identitat digital. Hasta la pròxima!